aquí en el meravellós Parc de la Ciutadella, doncs que està francament molt utilitzat, és un dels grans parcs de la ciutat, doncs es celebra la Festa de la Primavera, que em sembla que ens ve a recordar doncs la gran utilització que els barcelonins i barcelonines fan de l'espai públic. Però un dels elements més importants del nostre espai públic són les zones verdes a la ciutat de Barcelona. Tant el que són els parcs com els petits jardins, com també les zones que són les dues grans muntanyes, no? Entre el Tibidabo i Montjuïc. I certament doncs aquí el que es veu és que malgrat aquest dia, doncs els barcelonins ens encanta compartir i fer convivència tot compartint l'espai públic. En aquest cas, doncs en el verd. No? El verd és molt important en una ciutat mediterrània com la nostra i la veritat és que jo m'ho he passat molt bé doncs, fent tallers plantant floretes. Qual cosa no sé si jo m'hi podria dedicar. Però certament és una festa molt divertida. Tinc una planta. Gràcies. Moltes gràcies. A vostè. No n'hi ha cap de Florida. De Florida? Mira, però aquesta està a punt, Diu que demà ja s'obre. Ah, sí? Qui ho diu? L'expert. L'expert.